Benvinguts a una jornada més de les que estem realitzant des de la Cambra de Valls en el marc de l'Oficina Cervera PIME. Avui ens toca parlar d'un dels temes que està més a la raó del dia, com és el blockchain, una tecnologia que molts cops no la tenim per la mà, però avui per sort contem amb una persona experta i de reconegut prestigi que ens explicarà una mica com aquesta tecnologia del blockchain ens pot ajudar a millorar la competitivitat de les empreses. Avui tenim amb nosaltres el Lluís Alfons Ariño Martín. Ell és enginyer informàtic, té més de 27 anys d'experiència en el món de la tecnologia. Està vinculat a la Universitat Rovira i Virgili, on des de la seva tasca està fomentant una visió holística d'educació en els negocis i té com a valor afegir valor a les TIC amb l'estratègia global de la universitat. El Lluís ha tingut bastants reconeixements al llarg de la seva vida. Entre ells destaca el Premi per la seva trajectòria en tecnologies de la informació, atorgat pel Comitè Sectorial de les TIC, de la Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles. A més, el Lluís té una estreta relació amb el blockchain, ja que col·labora amb el grup de treball de blockchain de l'Associació Nacional de Rectors de la Universitat Espanyola, està vinculat al Comitè Sectorial Informàtic i, a més, està al desplegament de la xarxa Blue, que és el blockchain dintre les universitats espanyoles. També és membre de la delegació espanyola de l'European Blockchain Partnership, en el seu cas de l'ús de l'educació i les qualificacions professionals. Amb aquest currículum no em queda més que deixar pas al Lluís, que ens expliqui una mica què és el blockchain, com ens pot ajudar, i a partir d'aquí després podem establir un torn obert de preguntes pels quals ens podem adaptar una mica a aquelles peticions que tingueu més a nivell personal de les empreses. També recordar-vos que aquesta sessió serà gravada i que us passarem el contingut de la presentació després perquè el tingueu vosaltres. També posar a disposició l'oficina Cervera PIME de la Cambra Valls a les empreses. Estem treballant intensament amb moltes empreses en temes de digitalització, indústria 4.0, i sapigueu que estem al vostre costat i oberts a que per qualsevol cosa podeu contactar amb nosaltres i donar-vos servei. Sense més dilacions, passo la paraula ja al Lluís, que ens faci la presentació, i a partir d'aquí anem avançant amb el tema del blockchain. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Suposo i espero que ja esteu puguem veure la presentació, veient-la. Sí? Sí, es veu per a la presentació. D'acord, gràcies. És que no puc veure, tinc una pantalla i no puc veure si estic retransmetent o no. Perfecte. Vale, doncs, primer de tot, gràcies per comptar amb la Universitat Rovira i Virgili per poder desenvolupar part de la nostra missió, que és també el compromís amb el territori. Miraré d'anar més o menys ràpid, però si que algú té algun interès concret, doncs, sisplau, m'atureu o el que sigui, si no farem el territori. Qui soc no cal dir-ho, perquè ja ho hem dit perfectament, i una mica el que havia preparat avui és aquesta agenda de, primer, contextualitzar el blockchain, de fet, el blockchain com una implementació concreta de registres distribuïts. Després, introduir una mica quins són els avantatges de blockchain i alguns exemples de com blockchain se pot aplicar en un entorn empresarial concret. També, mentre estàvem esperant, hem tingut una petita conversa sobre quina tipologia d'empreses estaven o no, doncs he afegit una matriu que al final permet vincular una mica quines són els avantatges de blockchain amb els diferents sectors industrials i on cadascú se pot treure la seva avantatge. I finalment, si ens dona temps, també comentarem una mica aquest servei europeu d'infraestructura de blockchain que està muntant, de fet, tots els estats membres més la Comissió Europea en un partnership que és el European Blockchain Partnership. Sense més dilació, comencem per parlar d'això, de Distributed Ledger Technology, que en català és això, és el llibre major distribuït, s'associa moltes vegades a comptabilitat, perquè és així. Ara ho veurem, i després introduirem com blockchain no deixa de ser un tipus específic de Distributed Ledger Technology.
què és, al final, una tecnologia de llibre major distribuït o de DLT, de Distributed Ledger Technology? Doncs és això, és una base de dades que està descentralitzada i que està distribuïda entre diferents, el que se'n diu nodes d'una xarxa, d'acord? Però té unes característiques especials, com aquestes que comenten aquí. Cada node visualitza tots els registres i cada transacció es processa per tots els nodes. Llavors, abans de que un contingut se pugui actualitzar en aquesta base de dades distribuïda, doncs s'aplica una cosa que se'n diu un consens, de manera que realment sí, se queda d'acord en que aquell contingut és el que s'afegirà amb aquesta base de dades distribuïda, d'acord? I en el moment en què això passa, automàticament tots els nodes de la xarxa actualitzen aquest nou valor que cal introduir a la base de dades distribuïda. De manera que en acabat això ens aportarà uns avantatges en quant a availabilitat, de manera que és més difícil, per dir-ho així, que algú pugui corrompre la base de dades. Per què? Perquè existeixen moltes còpies distribuïdes. En quant a rapidesa o garantia de disponibilitat de poder llegir la informació, perquè no hi ha un sol punt on hi ha un únic registre, sinó que realment està replicat en tots els punts i, per tant, és més fàcil obtindre aquesta lectura d'un punt i és més tolerant a fallides, de manera que si un node que té una de les còpies cau, no passa res. La resta estan i, per tant, aquella dada és accessible. Com dèiem, hi ha diferents maneres en què es queda d'acord en que sí, aquest nou registre cal gravar-ho amb aquesta base de dades distribuïda. Això, depenent és el que se'n diu el consens. Hi ha diferents algoritmes, diferents maneres de pactar com s'arriba a un acord entre tots els nodes que aquest és un nou valor que cal afegir. Això segurament haureu sentit, després de Proof of Work, Proof of Authorities. Aquí sí que, depenent de l'algoritme de consens, hi ha més nodes o menys que participen en aquesta decisió per aprovar si un registre cal afegir o no, i també pot tindre un cost computacional més gran o més petit. I amb això hem acabat. Segurament també una de les coses que haureu sentit o que sentireu a parlar és blockchain, dels registres distribuïts, blockchain, i si és energèticament sostenible, si no, al final cal mirar tots els aspectes que defineixen una xarxa distribuïda o un blockchain per entendre si és més ecològic des del punt de vista de càlcul computacional o no, o així, d'acord? Al final, bàsicament, una mica gràficament és el que comentava abans. Aquí teniu a l'esquerra un registre centralitzat versus un registre distribuït. I bàsicament és el que us deia abans. Aquí hi ha unes característiques per en si estar distribuït, tindre rèpliques que permeten que aquests sistemes ofereixin moltes més garanties en quant a disponibilitat, en quant a que qualsevol és capaç de veure què està passant, perquè tots els nodes comparteixen la informació i, per tant, és més transparent i així. Blockchain. Doncs blockchain és simplement una tipologia de registre de llibre major distribuït o de Distributed Ledger Technology, on aquesta informació que se consensua entre els diferents nodes o aquells que tenen poder de decisió, depenent del tipus de blockchain, doncs arriben a un acord i diuen sí, això s'ha de guardar. I on se guarda? Doncs formen la informació que han de guardar, que han de desar, la paquetitzen en el que se diu un bloc. Doncs un blockchain no és res més que això. És un tipus específic de Distributed Ledger Technology on la informació se guarda en blocs. En blocs, però, que tenen una característica especial. Cada bloc té una numeració i
criptogràficament, se genera el que es diu un resum, que permet verificar que aquest bloc és íntegre, no s'ha modificat, i una de la informació que té cada bloc és quin és el bloc anterior, de manera que els blocs estan encadenats, per això es diu un blockchain, una cadena de blocs. Cada bloc que conté una informació concreta, entre altres coses, té la referència a quin és el bloc anterior. De manera que això ens permet, entre altres coses, traçar la informació o la seqüència d'allò que s'ha anat desant de manera fefaent. D'acord? Vale. Què més? Això és una altra definició, no hi ha més. Quedeu-vos amb això. El blockchain és un tipus específic de base de dades distribuïda. D'acord? Anem a veure una mica més en detall. Aquí és el que es deia. Al final tens un bloc que té aquest resum, si veieu aquesta part de dalt del dibuix, aquest bloc 0x77, i després un guió cap al següent bloc d'informació. Això és el que estableix la cadena, com un bloc s'estableix en un altre i el següent sempre té la referència al bloc anterior. D'acord? Aquí, si veieu, el primer parteix del bloc 0, i el següent, el bloc 0xF9017, doncs aquest d'aquí aporta la part de baix, la part croqueta, seria el punter cap al bloc anterior. D'acord? Això és el que forma la cadena i és el que ens permet, al final, tindre aquest registre de dades o de transaccions, perquè al final normalment el que fiquem són resultats de transaccions o d'operacions, el que fiquem com a informació dins de la blockchain, que permet això. Té, però, algunes característiques especials. I és que un blockchain, a diferència d'una base de dades, només pots afegir, no pots esborrar. Això, aquesta característica, evidentment, has de tindre molt clar des del punt de vista del negoci quin tipus d'operacions, quin tipus d'operacions o de dades has de poder desar en la blockchain, tenint en compte que no es podran esborrar. Per tant, si tenim informació sensible que s'ha de poder esborrar, doncs, evidentment, desar-la en una blockchain no té sentit. Això caldrà sempre, com qualsevol tecnologia. Adequar quina és la necessitat de negoci, veure quina tecnologia ens aporta valor amb aquella necessitat de negoci i llavors aplicar-la una en funció d'això o d'una altra cosa. D'acord? Una característica de la blockchain és que podem generar el que se'n diu smart contracts, contractes intel·ligents. Què és això? No deixa de ser un algoritme que en si està desat a la blockchain i que es permet executar. Quin avantatge té això? Doncs, per les pròpies característiques de blockchain, l'algoritme d'execució està desat a la blockchain, és auditable per tothom, es pot analitzar i auditar el codi, i saps segur que aquell codi no és mutable, no poden canviar. Per què? Per el que fem. En si el codi, l'algoritme que s'executarà, el contracte intel·ligent, està desat a la blockchain. Per tant, pots gravar el codi, però no pots modificar-lo, no pots esborrar-lo. Això permet tindre confiança i poder generar o desencadenar accions. Al final, un smart contract no deixa de ser un algoritme, no deixa de ser una cosa que s'executa quan se donen unes determinades condicions o quan se crida, que agafa unes variables, fa el que ha de fer i dona un resultat. Però això d'aquí permet fer-ho de manera sense intermediaris, que és també una de les característiques que afegeix blockchain, i amb una confiança entre totes les parts sobre el contingut del blockchain, en aquest cas dels contractes intel·ligents. D'acord? Això el que permet al final és automatitzar accions entre parts. Entre altres coses, potser establir un contracte entre dues parts implementat amb un algoritme per exemple, poder accedir a una dada.
o que quedi registrat que en un moment donat l'empresa A i l'empresa B i el seu proveïdor de serveis han quedat d'acord en una certa cosa, no? I allò s'executa automàticament i, a més, queda desat a la blockchain conforme allò ha passat en aquell moment del temps i, per tant, té una traçabilitat, és seguible, d'acord? També hi ha un altre concepte que són les criptomonedes, associats als distributed ledger technologies i a la blockchain així. No deixa de ser, òbviament, la primera i més famosa és Bitcoin, però com veurem ara, hi ha moltes altres característiques i moltes altres implementacions de blockchains que permeten també el concepte de token, el concepte d'actiu valoritzat, que permeten implementar això. Però és important, quan entres en el món de blockchain, tenir en compte no només la tecnologia, sinó tot un conjunt d'elements que hi ha a la vora que són realment importants. La governança, dèiem, hi ha una sèrie de nodes que són els que decideixen si un valor s'afegeix o no a la cadena. És important saber qui governa això, com se governa, es decideix unilateralment o és un algoritme de consens entre tots. Hi ha una sèrie de coses que són importants tenir en compte. Avantatges de blockchain. Alguns són innats a el que dèiem, a la seva capacitat de poder afegir blocs, però no esforrar-los. Per tant, la immutabilitat, el segell de temps en si, al final, desar un element en un moment donat, en una cadena de blockchain, inclús jurídicament pot tenir un efecte jurídic de reconeixement de que efectivament allò ha passat en un moment determinat del temps. Per tant, alguns dels usos que després veurem pot ser la notarització, de que una certa cosa ha passat en un moment del temps. Si jo registro allò en una blockchain, doncs me pot servir com a prova judicial amb tot el que cal aportar, conforme, sí senyor, mire, en aquest moment del temps, i ho puc provar degut a aquesta característica d'aquesta xarxa blockchain d'immutabilitat, doncs que efectivament allò va passar en un moment donat del temps. A més, en si, el fet de que estigui emmagatzemat en una blockchain, sigui bo o dolent, permet també aportar una prova de que allò existeix. Allò, en un moment donat del temps, estava així. No només poder saber en quin moment, sinó que, a més, el fet en si que allò existia. I el que dèiem abans, el fet de la traçabilitat o el fet de l'encadenatge de blocs permet també auditar. Permet també saber, com que els blocs estan encadenats un darrere l'altre, doncs permetria fer una auditabilitat conforme, sí senyor, això es va originar aquí, d'aquí va passar aquí, d'aquí va passar aquí, d'aquí va passar aquí. Al final, una mica aquests grans valors o característiques el que fan és habilitar aquestes capacitats més traslladades des del punt de vista de negoci, que també pot ser més entenible. Aquesta capacitat de representar actius digitalment, doncs sí, per el que dèiem, per les característiques de tal. Una nova manera d'intercanviar valor, sí, sempre i quan parlem d'actius digitals en aquest sentit. Aquestes són una mica totes les avantatges des del punt de vista més de negoci. Què ofereix aquestes capacitats que dèiem, immutabilitat? Doncs això, no reitero, però al final permet a l'estar obert i poder ser consultable. Després veurem què vol dir obert i quines tipologies de blockchain hi ha, perquè evidentment i per a una empresa que vol protegir, per exemple, potser els seus actius digitals o que no li interessa que qualsevol sigui capaç de llegir allò que està deixant el blockchain, doncs hi ha diferents tipologies de blockchains, després ho veurem, n'hi ha públiques, n'hi ha privades, n'hi ha permissionades, de manera que el que sí que hi ha d'haver són diferents actors, perquè un blockchain té sentit quan hi ha més d'un actor, intersectorial inclús, però com a mínim sectorial, d'acord? I per tant, utilitzes aquest repositori intermig, aquesta blockchain, com un mètode de confiança i intercanvi entre parts. El que dèiem,
hi ha unes variables que cal tindre en compte, a més en si de la tecnologia. Què és això? Segons la tipologia de blockchain, segons l'algoritme de consens, el cost en si, perquè evidentment aquí hi ha una sèrie és una base de dades distribuïda. Hi ha diferents nodes que tenen còpies de la informació. Això ha d'estar sustentat per algú. Algú té aquestes nodes que contenen la informació de manera distribuïda. Això algú ho té. Algú genera aquests blocs on se guarda la informació. Tot això té un cost computacional que, com dèiem abans, en funció d'un algoritme o un altre, de la governança en si del blockchain, doncs el cost pot ser no nimi. Per tant, cal tindre-ho en compte, perquè blockchain pot tindre associat un cost i pot ser, en funció del model, bastant onerós, depenent del què i de la quantitat d'informació, òbviament, que vulguem guardar. D'acord? Al final també una mica el que dèiem, blockchain és la gran promesa, però també cal tindre clar que el blockchain no ho solventa tot, no solventarà tot. Té sentit per allò que té sentit. I per allò que no té sentit, doncs hi ha altres tecnologies que són més adients. Aquí us he ficat uns quants exemples de blockchain, alguns aplicats a educació, alguns altres no, però al final aquí a l'esquerra veieu inclús ja solucions o empreses que proveeixen solucions o que ja estan utilitzant solucions per els diferents reptes de negoci que hi ha a la dreta. Un d'ells, per exemple, és això, és l'acreditació de la formació, com a universitat o com a empresa. La formació que jo puc fer als meus empleats i que al final pertany a ells, si els faig una sèrie de cursos, doncs en blockchain jo puc guardar i acreditar i la persona, el meu empleat, podrà compartir amb tercers. Jo he adquirit aquesta formació. Jo he adquirit aquesta formació en el desenvolupament de les meves tasques amb aquesta empresa o amb aquesta universitat, el que sigui, d'acord? Doncs tot això ja hi ha solucions de mercat o solucions pròpies que alguns han desenvolupat. Un altre és per l'ús de notarització. Al final, també, per registrar, seria l'analogia, una patent, una propietat intel·lectual. Doncs, si tu agafes i allò que vols patentar, fas també un resum electrònic i ho deixes on-chain, ho deixes a la blockchain, en un moment donat del temps, tu sempre pots acabar aportar com a prova que tu, en aquell dia, aquesta patent, ja l'havies elaborat i, a més, amb independència si l'has registrat o no, que aquest document de propietat intel·lectual, que conté propietat intel·lectual, ja existia en tal data, i tot això, si ho deixes, ho notaritzes a la blockchain, podràs ser capaç de provar-ho, de demostrar-ho davant d'un tercer en un litigi, per exemple. Algú t'ha robat la idea, per dir alguna cosa, doncs tu pots fer, mira, no, jo en aquest moment del temps, aquesta recerca o aquesta propietat intel·lectual ja la tenia, vaig fer un hash d'això, ho vaig desar on-chain i aquí veus que efectivament en aquesta data jo ja ho tenia. Per tant, l'autoria és meva i l'altre és una cosa derivada i per tant m'hauràs de pagar. Perdó, que m'havia sortit d'aquí. Tot el tema de tokens, que això se pot aplicar en diverses coses, però evidentment el més conegut o el que em surt més en premsa són totes aquestes coses dels tokens dels NFTs o de com puc agafar un actiu físic i ficar-li un valor digital. Òbviament això està, però també es pot aplicar internament. Hi ha, per exemple, aquí veieu universitats que el que fan és, per entendre-nos, donen crèdits als alumnes, potser per fer tasques o per fer feines, o per evolució de l'estudiant, li donen una sèrie de crèdits i aquests crèdits després es poden utilitzar internament a la universitat pel consum propi, o de serveis, o per comprar coses, o el que sigui, d'acord? Òbviament, la tokenització, per dir alguna cosa, i els actius digitals són aplicables a molts àmbits, d'acord?
Un altre impacte en si de blockchain és la disrupció en si del negoci. És a dir, el fet aquest, les característiques de blockchain, d'immutabilitat, transparència, auditabilitat, totes aquestes coses, doncs hi ha, i aquí teniu alguns exemples, hi ha oportunitats també de canviar el model de negoci, basant-se en aquestes característiques. Aquí, per exemple, teniu algunes plataformes del sector educatiu que el que han fet és això, és o inventar un model de negoci o canviar-se un model de negoci gràcies a les característiques que blockchain pot aportar. Llavors, hi ha en si, per exemple, plataformes educatives, és a dir, el típic entenc que plataforma de formació, que ja directament està tota basada en blockchain i també permet ja fer l'acreditació d'allò que s'ha format i permet traçar fefaentment si un estudiant ha fet això o no, i tota aquesta sèrie de coses. D'acord? Evidentment, també comporta aquesta desintermediació, el fet que algú pugui verificar de manera més eficient, més àgil, òbviament que en paper, però inclús que amb una base de dades pot ser centralitzada o un servei centralitzat, doncs això també reporta en eficiència per a l'empresa. Si en lloc de tardar 6 dies en verificar un document ho puc fer en 2 segons, doncs òbviament això és un estalvi en temps i en guany en eficiència per a la pròpia empresa. D'acord? El que dèiem abans, cal tindre en compte moltes més coses, d'acord? I totes aquestes coses les heu de tindre molt clares com a empresa. Dèiem, blockchain està allí, tu pots anar deixant cosetes, per tant, pots tindre un històric, pots tindre tots uns apunts de tot el que s'ha fet, totes les transaccions, o inclús veurem després, totes les relacions que jo ara faig amb empreses proveïdores, o que jo formo part d'una cadena de valor del sector marítim o de tracking, o soc un productor i vull fer un tracking, valgui la redundància, des que, per dir alguna cosa, cultivo el producte fins que me'l compre un ciutadà. I puc fer un tracking de tot això d'aquí. Clar, això també implica que totes les meves dades estan en aquesta blockchain. Si el dia de demà vull canviar de proveïdor de servei de blockchain, he de tindre en compte aquestes coses. Què passa? Puc sortir? Si puc sortir, què passa amb les meves dades? Què estan allà? Aquesta sèrie de coses són consideracions que cal tindre en compte. Tampoc no et passem res més. Entenc que us passi avui amb un sistema d'ERP que compreu, amb un sistema financer, amb un sistema de recursos humans. Estàs allà, tens una de dades, si has de canviar, has de tenir en consideració això. Doncs aquesta sèrie de coses cal tindre-les en compte. El que us deia abans, hi ha diferents tipus de blockchains. Hi ha públics, hi ha privats o hi ha permissionats. Al final, i això també el que tenen de tenir en compte, si és públic, tipus Bitcoin, allí qualsevol pot escriure, pot llegir, pot fer tot. Per tant, si tinc una tipologia, segons quina tipologia de dades estigui desant, doncs potser no m'interessarà una blockchain pública. Segons com sí. Això cal molt bé tindre quina és la necessitat de negoci i en funció d'això quin tipus de blockchain necessito. Tenim blockchain privats. Aquí ja no qualsevol pot escriure i potser tampoc no qualsevol pot llegir. D'acord? Això són entorns més tancats, això hi ha inclús proveïdors, tipus IBM o així, que ofereixen xarxes blockchain, com si fos com un servei, com un tipus SaaS, que se'n diu en informàtica, on diferents actors d'un mateix sector poden desplegar allí els seus processos de negoci. Òbviament, també té un sentit en un context determinat. Després tenim blockchains permissionats. Aquests són com una barreja. Aquí normalment no tothom pot escriure, només aquells actors que tenen un determinat rol, però normalment tothom pot llegir o verificar. En funció, el que dèiem, en funció de quina és la necessitat de negoci, de la privacitat dels sectors que estem, doncs serà més interessant agafar un
o un altre blockchain, d'acord? Això és un resum molt genèric, d'acord? No passa res. I aquí us he afegit una mica això, ¿vale? Perdoneu perquè ho he fet mentre estàvem parlant a la introducció, quan m'han comentat una mica quins són els sectors, i no m'ha donat temps a traduir-ho, ¿vale? Si no, puc passar una traduïda sense problema. ¿Vale? Al final teniu quines són les grans esperances o promeses de blockchain, ¿vale? I aquí alguns dels sectors on se pot aplicar. I jo crec que la més interessant és la següent, ¿vale? Que és, al final, doncs, on pot aportar un valor. ¿Vale? Aquí veiem aquests eixos, ¿vale? de les promeses, ¿vale? Seguretat, control d'accés, transparència, traçabilitat, ¿vale? I els verticals, ¿vale? Seria la llegenda aquesta que hi ha a la dreta, ¿vale? Doncs en salut, en finances, en energia, en internet, ¿vale? I en blau teniu un check, ¿vale? On pot aportar més valor. ¿Vale? Òbviament, això no descarta que pugui ser identificar o que si en un no està marcat, per exemple, els temes de velocitat o eficiència, no vol dir que no es proveeixin, ¿vale? Però en blau estan on més valor se pot aportar en funció del tipus de sector, d'acord? Empresarial. Bueno, anem ara a mirar una sèrie d'exemples, ¿vale? Tot això està accessible, d'acord? Per tant, no hi ha d'haver problema. ¿Vale? Això és el que dèiem, ¿vale? Que és la gran promesa. ¿Vale? Sí és cert que el fet de desintermediar, ¿vale? De que tu puguis confiar, ¿vale? Tots els sectors, ¿vale? Les diferents empreses, els diferents proveïdors de serveis, estem utilitzant un blockchain en comú, ¿vale? Estem donant la nostra confiança, ¿vale? Depositant les dades o els contractes intel·ligents en aquest blockchain, ¿vale? Doncs això sí que permet fer moltes eficiències en quant a que no hi ha un mitjancer, no hi ha un intermediari. ¿Vale? El blockchain és l'intermediari. ¿Vale? I per tant, jo puc deixar les dades i l'altre ja les pot directament llegir. ¿Vale? Puc deixar unes dades, un smart contract s'executa, se dispara automàticament, ¿vale? I el següent en la cadena de valor, ¿vale? Doncs ja directament té les dades i les pot consumir. ¿Vale? Tot això és automatitzable i permet automatitzar la interacció entre empreses. D'acord? Això és una mica el que ara estava comentant, ¿vale? Entre un món aïllat o silos verticals, ¿vale? I com ara, gràcies al blockchain, ¿vale? Doncs podem agafar i quan una dada la insertem, el següent, ¿vale? Mitjançant un contracte intel·ligent, ja directament ho dispara i per tant ja sap que hi ha la dada i ja executa la seva lògica, fa el mateix, fa el mateix, fa el mateix. ¿Vale? Per tant, en temes d'eficiència de negoci, realment és molt més valuós. ¿Vale? Aquí és una mica alguns exemples. ¿Vale? L'exemple més típic, el més implantat, jo diria, actualment, ¿vale? És poder fer tracking, ¿vale? de la cadena de valor, no? de la cadena alimentària, per exemple, o així, no? Des de la producció fins al consum. ¿Vale? Doncs aquí ja hi ha grans plataformes que utilitzen blockchain, ¿vale? Per agafar i deixar traça i seguiment de tot el cicle de vida d'un producte. ¿Vale? Per què això? Doncs això també està vinculat una mica amb algo que comentava abans en Carles, no? És la indústria 4.0, ¿vale? La revolució industrial 4.0, el canvi de paradigma, ¿vale? On ens focalitzem en el client, ¿vale? I on el client el que vol és trobar un valor. ¿Vale? Doncs si som capaços al client, després veurem que hi ha exemples, ¿vale? Vaig tirant endavant i que hi ha exemples, ¿vale? On li podem donar al client un valor afegit, ¿vale? I és que quan compre, per exemple, una ampolla de vi, és capaç, ¿vale? Amb un codi QR, d'acord? Amb el mòbil, d'agafar i accedir a la informació, ¿vale? d'aquella ampolla de vi en concret. Saber a on se va cultivar, a on se va embotellar, per on ha passat. ¿Vale? Si l'empresa, les diferents empreses per on ha passat o que ha tractat aquell bé tenen una ISO, per exemple. ¿Vale? Doncs tot això aporta al ciutadà, al consumidor, ¿vale? Un valor diferencial si una empresa és capaç de portar-ho i una altra no.
Doncs, evidentment, dins d'aquest context de societat digital, i la gent que està pujant, que ja estan aquí, els nadius digitals i tot això, ells valoren aquestes coses, i tant que les valoren. I, per tant, davant d'un producte que el compro i ja està, a un producte que el compro i, a més, me dona informació sobre quin és el seu origen, per on ha passat, com s'ha tractat, hi ha temes de sostenibilitat ambiental que a més s'aporten i que s'han fet, o ISOs o coses d'aquestes, doncs, evidentment, la gent preferirà això que un altre bé, d'acord? Això són més exemples d'enquestos, la majoria és amb això, és amb traçabilitat o amb automatització, el que es deia, automatització d'intercanvi de documents entre empreses. Aquest d'aquí és, per exemple, en el sector marítim. Sabeu que quan un vaixell entra en un port, té uns containers, els containers tenen una sèrie d'elements, allò de passar d'un operador a un altre. Doncs això es pot automatitzar amb blockchain, amb contractes intel·ligents, i de manera que tota la informació se traspassa d'un a l'altre, amb el que es dèiem, els avantatges sempre de la immutabilitat, l'auditoria, la traçabilitat que pot aportar blockchain. Per tant, tot això, òbviament, el cost inicial és el procés de digitalitzar i d'acordar entre els diferents actors com interoperarem de manera semàntica, de manera tecnològica, de manera de governança, però una vegada està, doncs això se poden tindre guanys de fins al 80% en eficiència. Això és el que us deia ara del sector marítim, de Maersk, que també ja fa més de 5 anys que ja estan fent això. Aquí és el que dèiem, ells ho fan amb un blockchain privat servit per IBM i té, no està només Maersk, tots els proveïdors que treballen en la cadena logística amb ells estan en la blockchain. Tots reverteixen les dades d'allò que va passant a la blockchain. I això permet, òbviament, a Maersk tindre unes eficiències, un coneixement de on estan les coses de manera fefaent, i realment el guany és molt gran. Blockchain en si té aquests valors, però és que, a més, blockchain se pot combinar amb altres tecnologies, que dic Big Data, Internet de les coses, impressió 3D o realitat virtual. I aquí us deixo, hi ha el link de YouTube, on podeu veure justament el que us he dit abans, com aquest fabricant de vins està agafant i utilitzant una plataforma de blockchain més realitat augmentada, permet a un ciutadà escanejar el codi QR i veure tota la història d'aquesta ampolla de vi. Fins aquí la part de Distributed Ledger i blockchain i quin és el valor o l'aplicabilitat a les empreses en funció del sector i en funció del valor i alguns exemples d'aplicació. I ara, breument, la Comissió Europea, de fet, tots els estats membres, més Liechtenstein, Noruega i Ucraïna, més la Direcció General de Conec i la Direcció General de Digit de la Comissió Europea, doncs des de 2019 van començar a implantar el que en diuen el servei, una infraestructura europea de blockchain, que és EBSI, és European Blockchain Service Infrastructure. Per què? Doncs perquè la Comissió Europea, abans de comentar en Carles, ha identificat aquestes tecnologies com tecnologies claus per la digitalització de la societat. Hi ha un gran repte a nivell europeu que és la dècada digital, de Digital Decade, un objectiu 2030 i un 2050. Això desencadena un conjunt d'estratègies, i també li deia abans en Carles, i d'ajuts a pimes, a ciutadans, a tot. Per què? Perquè el que es busca és aquesta
estratègia de digitalització, aquesta transició digital dels models de negoci actuals cap a aquesta societat digital. Dins d'això, òbviament, el blockchain és una de les tecnologies que s'ha identificat, però no és l'única, com podeu veure aquí. D'acord? La gran estratègia de la Comissió Europea és això, és que els ciutadans d'avui, que les empreses d'avui puguin fer una transició digital cap a aquesta era o dècada digital, d'acord? I això gràcies a les tecnologies. Haureu sentit ara també que s'han establert diferents, el que a nivell europeu se'n diuen acts, doncs tens una Data Strategy, tens la Data Act, la Security Act, Data Services Act, Data Markets Act. S'està desplegant tot un conjunt de mesures a nivell europeu que el que permeten i faciliten és això, és que ciutadans i empreses se capacitin digitalment, no només en tecnologia, sinó també en formació, perquè això també requereix un canvi de les competències digitals dels ciutadans i dels empleats i dels gestors, perquè també gestionat davant d'un paradigma que li diuen VUCA, de volàtil, incert, una sèrie de capacitats més, doncs també requereix afrontar la gestió i la direcció de les empreses de manera diferent o adequat amb aquest nou paradigma. D'acord? Això és el que us deia. Aquí hi ha aquests 30 estats membres, nostra Comissió Europea. Això és l'estat dels nodes que ja hi ha ara mateix implantats. Vaig una mica ràpid. I què permet? Doncs, bàsicament, el que permet és diferents dominis empresarials, diferents sectors, doncs fer ús d'aquesta infraestructura europea. D'acord? Alguns estan basats en un model, en l'evolució a la next generation de credencials digitals, que són les verifiable credentials, i alguns fan ús directament del blockchain. Si us fixeu, aquí teniu per pimes, teniu SME Financing, el que deia abans, aquí les diferents direccions generals estan implicades, DigiFisma, DigiGrow, que són les que coordinen aquesta sèrie d'accions. Al final és una plataforma que el que permet és desplegar diferents casos d'ús sobre aquesta infraestructura paneuropea de serveis de blockchain. Per què hi ha aquests i hi ha uns altres? Per la governança. Recordeu abans que us deia que també és important la governança. Òbviament, això és un servei paneuropeu i el que requereix, entre altres coses, és aporta una confiabilitat i una validesa transfronterera, però requereix d'arribar a consens en la governança, en la capa legal, de la identitat dels objectes, de les dades, de la protecció de dades, o les dades com a actes jurídics vinculants, la tecnologia i la semàntica. Per tant, per amb això se van identificant casos d'ús i se van aprovant, se treballen aquestes 4 dimensions i se van proveint les capacitats perquè després els estats membres puguin desplegar-ho. Això és simplement un esquema, és un nou paradigma, el de credencials verificables, que aviat també sentireu a parlar a nivell també estatal, perquè està sent impulsat fortament des del Ministeri d'Economia i Transformació Digital, i sobretot el que permet és un canvi de paradigma on és l'usuari, el ciutadà, qui té la dada directament. Ara mateix administracions públiques, però això també estarà obert a entitats privades, donen la dada, se la meten a l'usuari i l'usuari la comparteix amb un tercer i el blockchain és qui fa de mitjancer per poder verificar les dades. Fins aquí, perdoneu que crec que m'he passat una mica. Això simplement que veieu que ja és una realitat, sobretot el cas d'educació és el que està més avançat, i ja s'han fet casos d'ús transfronterers entre 20 universitats de 15 països diferents. Ja està. Fins aquí, Carles, perdoneu que mai estès potser més del que devia. No, al contrari. Moltes gràcies, Lluís. Ha sigut una ponència molt interessant.
crec que hem pogut veure com aquesta tecnologia cada vegada estarà més present a les empreses i ara crec que és el moment de que les empreses pugueu explicar la vostra casuística o comentar qualsevol aspecte concret que us pugui interessar resoldre amb el Lluís. No sé si hi ha alguna pregunta o algun comentari. Potser és massa d'hora, És 9 del matí. Però si no, per part meva, Carles, ja ho saps, vull encantat. Si algú te vol enviar un correu i me'l reenvieu, jo contestaré sense problema també, però si algú se vol animar... Això com a través de l'oficina Cervera Pime, qualsevol consulta que tingueu ens la traslladeu i nosaltres la compartim amb el Lluís i us intentem donar resposta a tot allò que us interessi en aquest sentit. Doncs si no hi ha cap pregunta, recordeu que tindreu aquesta sessió penjada a la pàgina web de la cambra a través d'un enllaç al YouTube. Rebreu per correu electrònic la presentació i animar-vos a seguir participant a les properes jornades que farem en el marc de l'oficina Cervera Pime. Ara ens queda el desembre, en farem una sobre com accedir als ajuts del kit digital i els altres ajuts de digitalització. Farem un taller pràctic presencial a la cambra. Esteu tots convidats i per qualsevol cosa posar a disposició la cambra. Agrair a Lluís la ponència, a la universitat el fet de voler col·laborar amb nosaltres. També al Sergi Carol de Chipset, que és qui ens va connectar amb el Lluís. I no res, agrair a tots l'assistència i a partir d'aquí seguim treballant per aconseguir digitalitzar-nos i ser més competitius tots plegats. D'acord? No sé si algú vol afegir alguna cosa. No? Doncs ho deixaríem aquí i seguim en contacte. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Fins la propera.